Hola famílies, avui us mostraré un recurs màgic que ens portarà de la ràbia a la calma. Aquests dies, molts de nosaltres, i sobretot els més petits, som una barreja d'emocions i segurament que la ira, la ràbia, l'enuig és una d'elles. Els més petits de la casa sovint reaccionen amb rabietes davant la frustració sobre coses que desitgen i no obtenen. Aquesta emoció, la ràbia, té una energia molt intensa que necessita sortir. Per això cal gestionar-la i canalitzar-la, ja que si no és així pot provocar una explosió i fer mal al teu voltant. Per això als nostres infants cal que els acompanyem. I avui us explicaré un secret. Concentra't en el pot mentre te l'explico. Quan t'enfades, sents com una explosió al teu interior. El cap, la ment, dona voltes, va d'un costat a l'altre. El cor batega ràpid, el cos té molta força dins. Les teves emocions estan agitades, perds el control. Fins i tot tens ganes de cridar o fer cops. El secret és començar a respirar a poc, profundament. Inspira pel nas, expira pel nas o per la boca. Fes una vegada més. Ara observa com la purpurina va caient, a poc. El cor va més lent. Ho sents? El teu cap deixa de pensar. Vas netejant els pensaments. Les emocions, la ràbia, la frustració, van baixant fins al fons del pot. Et sents més calmat, més calmada. Estic més tranquil·la. Com et sents tu? Si vols fer aquest pot, no deixis de mirar. Primer, posa l'aigua calenta al pot. No l'omplis del tot per poder agitar-lo després. Ara, afegeix 2 tubs de cola de purpurina o 2 cullerades d'oli per a nens. I remou bé fins que es dilueixi. Ara posa 2 o 3 cullerades petites de purpurina i remou com un remolí. Finalment, tapa el pot i ja el tens. Ara ja tens el teu pot de la calma. Sempre que et sentis així, agafa'l fort, agita'l i espera fins que la purpurina arribi al fons del pot. Si no el tens a mà, tanca els ulls i recorda el secret que t'he explicat.